El Shamrock Rovers rebia aquest vespre el Drogheda United al Tallaght Stadium en estat d'eufòria després d'haver obtingut dijous passat el passi per a la fase de grups de l'Europa Conference League. A més, els Hoops arribaven al partit líders amb un avantatge de 6 punts respecte al Bohemian i havent jugat 2 partits menys que els Gypsies. Pel que fa al Drogheda, durant les darreres jornades, els del Louth han perdut pistonada després d'un inici de lliga fulgurant. La primera part ha estat de clar domini local, però els de Tallaght no acabaven de materialitzar les ocasions. No ha estat fins al minut 31 quan un refús de la defensa Drog ha anat a parar a peus de Matthew James Healy, que de la mitja lluna ha sorprès Luke Dennison amb un xut força col·locat. El gol ha esperonat el Rovers, que ha començat a tenir ocasions més clares, com aquest xut de Josh Honohan, que Dennison rebutja espectacularment a córner. La segona part també ha estat de domini local, però el Drogheda s'ha mostrat més actiu que durant els primers 45 minuts. Atac del Rovers, Graham Burke, que ho prova de fora l'àrea, però Dennison rebutja. Burke, que hi torna, però aquesta vegada el seu xut surt fregant el pal. Al minut 59, pilota en profunditat cap a l'atac del Drogheda. Error d'Adam Matthews en la passada cap al porter, Warren Davis encara portaria, dribla McGuinty, però s'embriaga de pilota i Roberto Pico López resol la situació. Nova oportunitat per als Drogs, Fuhad Karim persegueix la pilota, estira la cama i xoca amb McGuinty, amb el davanter sortint-ne més malparat fins al punt de requerir la intervenció de l'assistència mèdica. Al minut 69, jugada d'atac del Rovers, a la frontal de l'àrea, Michael Noonan passa la pilota a Honohan, que de primera col·loca la pilota a l'escaire fent inútil l'estirada de Dennison. Alegria al Tallaght Stadium, que veia com el seu equip encarrilava el partit. De tota manera, el Drogheda no s'ha arronsat i ha començat a forçar la màquina, com amb aquesta rematada de cap de Connor Keely, que atrapa McGuinty. Uns minuts més tard, al 83, hi ha hagut més sort. Darragh Markey centra, la pilota cau a peus de Keely, que l'envia al fons de la xarxa. Alegria entre les hordes Drogs, que creien en l'empat. Quan ja passaven 4 minuts del temps reglamentari, Pico López hauria pogut ampliar l'avantatge dels Rovers, però el seu xut ha passat per sobre del travesser. No hi ha hagut temps per a res més, victòria dels Rovers, que cada vegada és més a prop d'aconseguir el títol. A manca de 7 jornades, té 9 punts d'avantatge respecte al Bohemian, a banda que ha jugat un partit menys. Una situació immillorable per als homes de Stephen Bradley, que al final del partit aplaudia els afeccionats donant-los les gràcies pel suport. Pel que fa al Drogheda, molt probablement acabarà el campionat instal·lat còmodament a la zona mitjana de la classificació, ara és 5è de 10 equips, tot i que no es descarta que torni a revifar.